debatut en petits comitès, en petites taules... Després de 6 mesos de treball conjunt entre persones provinents de partits polítics com Iniciativa i la CUP, o d'organitzacions com a Procés Constituent i Endavant, l'Assemblea de Crida per Cardedeu ha aprovat els principis que guiaran la seva candidatura i ha decidit presentar-se a les properes eleccions municipals. El debat, a partir d'ara, és quina fórmula faran servir per constituir la seva candidatura. La Crida ha aprovat o ha acceptat un què, amb uns punts bastant clars, esquemàtics però clars. El que no estem en moment de confirmar és el com. Aquest com no està madur, cal temps, volem seguir, intentarem arribar amb aquest com, però no el tenim clar avui. Tot i que convertir-se en una agrupació d'electors tenia bona acollida entre la quarantena d'assistents, aquesta fórmula s'ha criticat principalment per la necessitat de recollir 500 signatures en 20 dies un cop inscrita a la convocatòria electoral. Per altra banda, el sector més afí a Iniciativa s'ha posicionat a favor de ser una coalició de partits. L'altra opció que hi ha sobre la taula és la creació d'un partit polític nou. Tot i aquesta voluntat de convertir-se en una nova candidatura, el dubte és si tots els partits que estan participant a la Crida acceptarien qualsevol de les 3 opcions plantejades. És a dir, si davant d'un resultat que no els fos del tot satisfactori, continuarien renunciant a presentar-se. El diumenge, 11 de gener, decidiran en assemblea per quina d'aquestes 3 opcions es decanten.